Benvinguts a estos vídeos de Miquel Serrano de Poble. Què diríem, tat? Este vídeo va pel clàssic veí que tots tenim a la sombra del martell, que podríem dir, tat? Qui no té un veí manites mala sombra del martell, tat? I home que hi ha a l'hora de la siesta de dilluns a divendres, ell està treballant i és a les 2 i se'n va a fer una siesta, com tot el món fa, i ell ja tira mà de martell. Pum, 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 pum. Seu, què fas en el martell? Pum, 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 pum. No diu res, no parla i tampoc saps quin veí és. No sé si és del primer, del segon, de dalt, d'ací, d'allà. Ell està treballant i diu, ara aniré a casa a les 2 i agarraré martell. I pum, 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 mentre se menja un sàndwich o algo tal, pum, pum, i diu, au! Ja tinc que anar a treballar. Entonces reposa el martell i se'n va a treballar. I això m'estan somiant tota la setmana. Dormen en el martell baix del cap, tat? Esperant a que siga diumenge. Perquè què passa el diumenge? Que la gent normal té ressaca i ell a les 8 del matí s'alça, au, ja són les 8, martell en mà i ja tum, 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 tum. Agarraria el martell i el ficaria per el cul, que li isquera així per la boca, tat, i on té el foraet el martell per penjar-lo, tat, l'agarraria i el penjaria jo a d'ell, martell i tot com si fos un pernil, per veure si és seca. I xos veïns manites que no mos deixen dormir ni tranquils. Però què se pensen, que són artistes? Piquen lo que siga. Què estaran picant? Ningú ho sap. Una paret, un piso, un waterbell, un pa dur. Què pica esta gent? Tota la vida tenim un veí picador. A veure si deixeu ja els martellets tranquils per deixar dormir a la gent. Tat? Bé.